Així començava el nostre segon dia a Sevilla, en un bufet ple d'opcions de tots els gustos i colors. Total, perquè la Greta acabés fent una tria ben senzilla. Una taronja i una mica de pa amb embotit. No era el tipus d'hotel que nosaltres acostumem a triar, ja que estava una mica allunyat del centre, però era l'única opció que ens donava Smartbox per aquelles dates, i s'ha de dir que era molt bonic. I gratis. Vam anar a buscar l'autobús davant de l'estadi del Betis i ens vam dirigir cap a un dels llocs més preciosos i dels meus preferits a Sevilla, els Reales Alcázares. De camí, vam poder admirar la bellesa de la zona centre de la ciutat, que no té res a envejar a qualsevol gran ciutat europea. Vam arribar a la porta, on trobareu un munt de guies que ofereixen els seus serveis. Si us interessa, són molt poc més cars que l'audioguia, però hem vist de tot, així que ho deixem a la vostra elecció. Nosaltres amb la Greta vam decidir fer la ruta pel nostre compte, ja que és una visita molt llarga i no volíem lligar-nos a un recorregut establert ni a un horari. Així podíem anar aturant-nos quan i on volíem. L'Alcázar són un conjunt de palaus on hi pots invertir tot el matí. De fet, si vols aprofundir en cada detall, cada jardí i cada sala, pots estar-hi perfectament un dia o dos. Us recomano moltíssim que agafeu un mapa, ja que el recinte és enorme i si no, correu el risc de deixar-vos alguna zona i la majoria són impressionants. Vam anar cap a la zona del riu per, aquest cop sí, visitar la Torre del Oro, una antiga torre de defensa fluvial que protegia dels atacs amb l'ajut d'una cadena i que s'ha convertit en un dels símbols de la ciutat. Es pot fer la visita al museu i pujar a veure les vistes, però per mi el millor és veure-la des de fora amb el riu al costat. Preciosa. Un dels barris més mítics de la ciutat ens quedava a tocar, així que vam creuar el pont sota un sol de justícia i vam arribar a Triana, cuna d'un gran nombre d'artistes flamencs, toreros i històrics navegants. Avui en dia és un dels més turístics gràcies a la seva història, la seva arquitectura i pels centenars de restaurants on gaudir de la gastronomia andalusa. Hi ha un ventall d'opcions molt gran, que va des del típic bar de tapes a les reversions modernitzades on tastar veritables creacions d'autor. La nostra tria va ser força clàssica i la vam encertar de ple, ja que el salmorejo i totes les tapes estaven boníssimes. Vam decidir fer una volta pel barri, perdent-nos i trobant-nos fins que la Mar va tenir espai per un postre d'aquells que t'obturen les artèries de felicitat. Era una barreja de crema, merenga, una cosa increïble. Ens vam acomiadar del barri i ens vam dirigir cap al següent objectiu. Vam creuar la concorreguda plaça de San Francisco i a continuació vam enfilar al carrer Sierpes, un dels eixos comercials del casc antic, però en vam estar passejant una bona estona. La Mar flipava amb la quantitat d'edificis i places bonics i sobretot amb el munt d'aparadors amb roba de sevillana que vam trobar pel camí. Després d'una estona de vagar sense rumb, vam acabar arribant a la Casa de Pilatos, o Palacio de los Adelantados Mayores de Andalucía, probablement l'exemple més representatiu del Palau sevillà, amb la barreja d'estil renaixentista i mudèjar, els seus dos patis, el Chico i el Grande, i un munt d'estances on s'hi han gravat pel·lícules com Lawrence d'Aràbia, 1492 o El Reino de los Cielos. El seu nom prové d'un Via Crucis que es va començar a celebrar l'any 1520. De fet, fins i tot hi ha unes rajoles commemoratives, i això acabaria per ser l'origen de l'actual Setmana Santa sevillana. El 2011 es va acabar a la plaça Encarnación el Metropol Parasol, més comúment anomenat Les Setes, una estructura de formigó i fusta que fa les veus de pèrgola i de mirador a la vegada. A la planta baixa hi ha el mercat, l'accés al mirador i fins i tot un aquari. Vam tornar a sopar a Triana, però no vaig gravar res perquè la qualitat del mòbil és força lamentable. Vam tastar una proposta una mica més avantguardista i vam quedar gratament sorpresos amb la qualitat del menjar del Betis 10. Molt recomanable.
Yeah.